Religiosos i religioses de Catalunya es van reunir al Seminari Conciliar de Barcelona per celebrar el 50è aniversari de la Perfecta Caritatis, l'actual text conciliar sobre la vida religiosa que va ser presentat al Concili Vaticà II. El cardenal arcabisbe de Barcelona presidia l'acte, en què el convidat d'honor va ser el secretari per la Congregació dels Instituts de Vida Consagrada i Societats de Vida Apostòlica, l'arcabisbe José Rodríguez Carballo. Aquest va centrar la seva ponència en la dimensió profètica de la vida consagrada. Prèviament, el president de la Unió de Religiosos de Catalunya, el pare Màxim Muñoz, va introduir l'acte fent una breu memòria dels actes d'aquest any de vida consagrada, senyalant un dels tres objectius que diu recordar el passat amb gratitud, arribant així al Concili Vaticà II. El Concili va demanar a la vida religiosa reviure els seus orígens carismàtics i mirar cap endavant amb radicalitat evangèlica, esperit ecumènic, compromís humà i social i audàcia missionera. A tal fi, a Perfecta Caritatis, va establir un programa per a la renovació de la vida religiosa basat en uns principis molt ben triats que de ben segur recordareu. El primer, el seguiment de Jesús tal com el proposa l'Evangeli. El segon, la fidelitat a l'esperit i propòsit dels fundadors. Tercer, la participació en la vida i missió de l'Església. El quart, l'adaptació a les noves situacions dels temps i dels llocs. I finalment, la primacia de la renovació espiritual. Va esmentar que no ha estat un camí fàcil, en el qual s'ha hagut de superar diversos reptes com una societat amb canvi accelerat i continu. Una societat on el religiós ha d'actuar com el profeta que és. És precisament la idea del profeta el que va aclarir l'arcabisbe Carballo, que va apropar a tots a l'ideal de vida consagrada a través de la seva dimensió profètica. El que no puede faltar en la vida consagrada de hoy y de mañana es la profecía. Sin la profecía, la vida consagrada se desdibuja, pierde su fuerza atractiva y podríamos decir, pierde su verdadera razón de ser. El profeta podríamos definirlo como la memoria del pasado. Esgrimint el significat de la paraula profeta, l'arcabisbe va recordar el propòsit fonamental de la vida del religiós, viure per donar a conèixer la paraula de Déu, sense oblidar el passat i esperant un futur, convivint alhora i adaptant-se al món canviant que l'envolta. Des de l'escucha de la paraula, l'encuentro fiel, personal i comunitari con el Señor, los consagrados seremos profetas, expertos de lo que el Espíritu dice en el hoy, seremos centinelas que vigilan en la noche y saben cuando llegue el alba, llegando a ser historia viva de una relación fiel entre Dios y la humanidad. Pero preguntemos, ¿profetas de qué? Va preguntar acte seguit l'arcabisbe Carballo. Profetes de l'absolut de Déu, amb una mirada present a la història, amb l'Evangeli interioritzat, amb un perdó i una carícia pels allunyats i donen sempre imatge de l'alegria pel món de Déu. Devolver a lo esencial de nuestra experiencia de fe y de nuestra espiritualidad carismática para nutrir desde dentro con la oferta liberadora del Evangelio a nuestro mundo fragmentado, desigual y hambriento de sentido, como hicieron nuestros fundadores y fundadoras, para responder a nuestra vocación y misión proféticas en la Iglesia y en el mundo. Muchas gracias.